Qué manejo de vocabulario. Llengua. Herramienta comunista para segar con la H. Cortadora. No. Una hoja. Casi todas estas palabras las puedes consultar en él. Con la D. Libro. Diccionario. Ells són inútiles. És de ser inútiles, Te'n recordes d'en Jordi Pujol? Pujol ja no es deixarà mai, és com Déu. Mai. Hi ha un tio així, no? No em surten. Els ullets, el tancar els ullets i, bueno, una mica així, ficar el cap així. Ell un dia, a vegades, algú parlava en el fons d'una sala que estava fent una conferència i deia calleu! Voleu fer el favor de callar? Voleu fer el favor de callar? Voleu fer el favor de callar? Fotaria així. Voleu que faci pastilla? És insuperable. Ara no toca. Doncs ja toca. Això no toca. Això no passava així. Home, aquest s'hi va fixar. Home, jo potser trobo més divertit el Maragall. No m'interessa. El Barcelona està bé. Una miqueta seria així el Maragall. Em preocupa inclús a vegades que em confonguin a tot arreu. No, això no serveix per res. Això no serveix per res. A grans preguntes, grans respostes. A la tele cal triar bé els convidats. Vamos a hablar de las relaciones madre e hijo, pero como se imaginarán, de relaciones que no van bien. ¿Tú cómo te llevas con tu madre? Mal. I fer preguntes faciletes. ¿Qué pasa en casa? ¿Estáis todos mal? Mal. ¿Cómo estáis, Pilar? Muy mal. I per què pot servir un lubricant? Doncs el lubricant serveix per lubricar. ¿Qué razón tiene esta señora? Si pot ser, la pregunta hauria de portar la resposta incorporada. Lorena un día le dice a su madre que quiere irse con ella. ¿Tú le dices a tu madre eso? ¿Qué le dices? Que quería estar con ella. Molt bé. Mai no es pot donar per sabuda una resposta. La diana oficial, que no difereix gaire del que seria una altra modalitat que ens podríem trobar en els bars, que és la diana electrònica, diguem. No tiene nada que ver. Per molt òbvia que sembli una pregunta, pot saltar la sorpresa. Oye, ¿tú vienes a recibir una sorpresa o a darla? Ni idea. Me gustaría que mi perro fuera cariñoso. És vostè? ¿No? La mierda. Per evitar-ho, el millor és fer preguntes que només admetin dues respostes. Us ha anat bé o malament, aquest canvi? Mira, certes coses, en certs punts, més malament, però en certs punts, més bé. O sigui, imparcials. I preguntes que siguin ben agosarades. La pregunta és per què no borden els cotxes? Ai, els cotxes. Caray, esa sí que es la gran pregunta. El problema d'una gran pregunta és que pots trobar amb una gran resposta. ¿Por qué quieres recuperar a tu hija? Porque es mi hija. Mira si és buena persona. Tú has tenido esta relación a escondidas. ¿Por qué a escondidas? Al principio porque no quería que enterara nadie. Lo que tiene... I si no escoltem la resposta, passa el que passa. On li agradaria anar aquest any de viatge? M'agradaria anar pues, a Canàries. Hi ha estat mai? Sí, però fa molts anys. Hi ha anat alguna altra vegada? Sí. I sobretot, mai no et quedis amb les ganes de fer una pregunta. Ser de un lugar que se llama Potasa, que es un pequeño pueblo en Navarra, dedicado a las minas, ¿de qué? De potassa. Sí, mines de potassa. Al final els ciutadans acabaran aquest canal i canviaran. I aniran a veure una pel·lícula que fan en un altre canal, no? Cuina per solterons. Ei, solterons, avui us ensenyaré un plat molt original. I us ensenyaré les peres? No m'ensenyi les peres, dona. Primer fem la recepta i després en parlem. Receptes per fer criatures. No, les criatures ja sé com es fan, però ara anem pels bunyols de bacallà. Quin és el secret? El secret del bunyol de bacallà és posar-hi bacallà. Efectivament, per no parlar de la salsa. Ara també una salsa que és el secret més ben guardat d'aquesta cuina, oi que sí, Ani? A ver, sí, bueno, pero las salsas se hacen con mantequilla, ajo, cebolla y salsa de soja mezclando. Caram, quin secret. Però és clau arrebossar els bunyols amb pura llet de vaca. Lleteres totes, eh? Totes. Bueno, menys el toro, que si adoleix. No, millor que no parlem de la llet del toro. Ara centrem-nos en la cocció amb aigua. I cuines amb aigua de l'aixeta? No, de grifo. De l'aixeta sí. De grifo. Grifo, aixeta, tant se val. Després ho tornem a coure. Escalfar-me la Felipa. Però vigili que no se li cremi. Senyors, ja tenim el plat. Me gusta mucho. Apa, que vagi de gust i salut! Mare i filla. Una telesèrie sortida de mare.
Una mare sempre serà la teva millor amiga. La veo como amiga, pero más que amiga, como una enemiga. Una mare sap sempre què ha de demanar una filla. Que bueno, que quiero que sigas como estás, que cambies de vida. I una filla sap què ha de demanar a una mare. Me llamas, que me de llamar más a una hermana que No, que me llamen más a mí, que me pregunten, Mari, ¿cómo te va la vida? ¿Qué tal? Yo llamo a tu hermana porque me cuesta más barato el teléfono fijo que el móvil. No et perdis els propers capítols de Mare i Filla, patrocinada per Vodafone. Me cuesta más barato el teléfono fijo que el móvil. Canvia de mòbil ara mateix i et regalem una mare nova. No podemos ofrecerles más vídeos. Vamos a ir unos minutos a publicidad y esperamos volver con ya todo resuelto. Hasta ahora. Aquesta primavera es porta la corbata transparent. Combina amb qualsevol camisa i crea sensació. Sensació de que no en portes. La corbata transparent. La corbata de moda a El Corte Bargallés. Pots cridar. Què? Passa! Pots proposar. Paso. Pots discutir. Dame la mano. En el programa. Dame la mano. No te la voy a dar. Dame la mano. Pots estar-hi a favor. O en contra. Prefiero una España roja antes que rota, ¿verdad? Pots opinar. Puc contestar assegut, és que em tremolen les cames, saps? Criticar. Querimolla. Exigir. Vamos, Raúl, hombre, vamos, corre un poco. El que no pots fer és callar. Calleu! L'Estatut que fem ara marcarà el futur de Catalunya. Veamos el experimento. L'Estatut és de tothom. Aquesta nit, a TV3, arriba un nou capítol del Club de la Ciutat. Aquesta ciutat que porta el nom del nostre club, on nosaltres portem el nom de la ciutat. I després, la gran pel·lícula, E.T. i els extraterrestres. Au, som-hi! Escolti, alcalde, segur que el fòrum és per aquí. Seguríssim! I acabarem amb el cos escultural de El Vigilant de la Platja. Escolti, sort que vigilo el país, no? Jo em mullo per Catalunya. I a sobre soc guapo amb ganes, no? Avui, a Barri Sèsam, explicarem la diferència entre fàcil i difícil. ¿Qué palabra es el antónimo puro de difícil? Paso. Fácil. Això era realment fàcil. Una señora de 80 años no lo es. ¿Con la F? Fàcil. No, fértil. Això al final no era fàcil. I ara ho il·lustrarem amb un cas pràctic. ¿Por qué no ha sido fácil, verdad? Pues no. ¿Cómo ha sido? Muy difícil. La mierda. I la setmana que ve us ensenyarem la diferència entre el 3 i el 4. En lo que va de mes ya llevamos 4 cortes. 4. Benvinguts al meu consultori. Benvinguts al tarot de Domira. Primera trucada. Des de Rupià. Amb qui parlo? Buenas, dic Pasqual. Trucava per saber si mai seré president de la Generalitat. Però si ja ho ets, coi, te'n vaig fer jo? Què dius? Això sóc jo. Escolti, jo tinc un problema. Si tinc 45 diputats i un amic nacionalista com jo en té 24, en total, quants seríem? Doncs seríeu 69. Doncs va, Carot, no et facis l'estret i fem-ho. Au, va, Carot, pactem. Següent. Hola, truco d'aquí, de Barcelona, que em pots dir com acabarà això del fròrum? I tant, però seran 21 euros al minut. Ah, molt maco, aquí fan pagar per un diàleg, no? Quina vergonya. Mariano, tenemos pinchado la línea del separatista futurista. Sí, Presi, todo grabado en esta cassette para que lo publiquen los del ABC. Mira de cançón, de cutres. Cuánta razón, eso no pasaba ni con el CESIF.